Bueno, ha arribat el moment, ja sabem que teniu ganes de saber els premis. Vaig a ser molt breu, simplement valorar el vostre esforç. De veritat que ha sigut un plaer per a tot el jurat compartir aquest matí amb vosaltres i sobretot insistir molt en la dificultat per a vosaltres de poder dir quin era el millor equip, quin era el millor orador o oradora. Després us animem de veritat que quan acabem, amb les paraules del vicerrector, pues quedeu i puguem compartir aquestes observacions i aquests comentaris que pensem que poden ser interessants, tant de valoració dels vostres punts forts com d'observacions o comentaris que poden ser interessants per al vostre futur. Pensem que l'experiència mateixa d'avui ja és un gran pas. Segur que la propera volta que tingueu que practicar la vostra oratòria ja veureu com heu donat un gran pas i veieu això des de la distància d'un aprenentatge molt important i molt interessant. Com vos dic, volem fer un gran reconeixement a el que heu fet, perquè sabem que és molt difícil estar així debatint, però a més tenint un jurat en primer fila, prenent notes, avaluant, jutjant. Llavors, perdoneu per l'atenció i de veritat que felicitats i moltes gràcies. Hem pensat que bueno, el que serà l'estructura d'ara, primer volem donar un detall als instituts, perquè és molt agraït que heu fet aquest esforç i heu participat en aquesta experiència que per a la Universitat Jaume I és tan important i jo penso que per a la col·laboració entre l'educació secundària i l'educació universitària, que a més ha aparegut diverses voltes en els arguments, llavors penso que ha estat present. I de fet pensem que el tema de la felicitat i la manera en què la responsabilitat d'aquesta felicitat i de la societat ha aparegut en els debats també és important que ho mencionem. Llavors, anem a donar els detalls als instituts. Comencem en el Bigasló de la Vall. Si voleu eixir els representants de l'institut. Això, com diem, és el reconeixement a tots per participar i per a que tingueu tots un record del dia d'avui. I ara sí que passaríem ja. Hem pensat donar primer el premi individual. Primer donarem el premi individual a l'orador o oradora que ha sigut més destacat avui i després ja donarem el premi d'equip que llegirà l'acta el secretari del jurat. Així que, i això és una gran responsabilitat i de veritat que ha sigut tot un debat mateix, el decidir, perquè tots teniu fortaleses i teniu coses personals que de veritat que són molt valuoses. Així que el premi a la millor oradora d'avui serà per a Balma Pardo Martí. I ara llegirà l'acta del jurat, el secretari del jurat, Pep. Acta del jurat de la Lliga de Secundària i Batxillerat. Eloisa Nos Aldàs, de la Universitat Jaume I, presidenta del jurat. Josep Martí García, director de l'IES Penyacolosa, de Castelló de la Plana. Vicent Marçà i Ibáñez, de la Federació Escola Valenciana. Maria Nebot i Calduc, secretària de la Delegació de l'Institut d'Estudis Catalans a Castelló, i Carles Crespo Jordà, membre de l'equip de debat de la Universitat Jaume I. Com a jurat de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat, que organitzen Escola Valenciana, la Universitat Jaume I i la xarxa Vives d'Universitats, reunit a la Universitat Jaume I avui dissabte 14 de febrer del 2015, hem resolt otorgar el Premi de Campió de la Lliga a l'equip de l'Institut d'Educació Secundària Joan Bautista Porcar de Castelló de la Plana.
Aquest equip disputarà la fase final de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat, organitzada per la xarxa Vives d'Universitats a la seu de la Universitat Oberta de Catalunya a Salt, Gironès. Moltes gràcies i felicitats. Ara, per favor, pugeu també els altres dos equips, perquè teniu també un reconeixement, per suposat, pel gran equip, pel gran treball. Bueno, donem la paraula al vicerrector Vences Rambla, però primer recordar-vos que ens agradaria molt poder parlar amb vosaltres una estona, però que abans ens farem una foto tots junts fora. O sigui, anirem a la foto i després tornarem.
Bé, bon dia. Bon dia a totes i a tots els alumnes, estudiants, professors, professores que heu acudit avui ací a fer de nou pues, la Lliga de Debat un any més. No? En nom del rector de la Universitat Jaume I i de tota la comunitat universitària, com a vicerrector de Cultura, Extensió Universitària i Relacions Institucionals, felicite públicament a l'equip guanyador d'aquesta segona Lliga de Debat d'Educació Secundària i Batxillerat de Castelló i desitjar-li molta sort en la fase final que tindrà lloc a la Universitat Oberta de Catalunya a Salt, Girona, el pròxim mes de març. Enhorabona també a l'altre equip participant pel nivell de competència amb el qual ha afrontat aquest desafiament i gràcies per l'esforç i la dedicació aquests dies a la vostra participació en aquesta Lliga. Un agraïment també molt especial al professorat que ha ajudat a aquests estudiants en la seva preparació i que els ha animat a competir, i també a les famílies i amistats que els han recolzat. L'agraïment també als membres del jurat per la seva col·laboració i per l'interès i el rigor amb el qual han desenvolupat el seu difícil i compromès paper. I finalment, a Escola Valenciana, per haver promogut i coorganitzat aquesta iniciativa juntament amb la universitat. Estic segur que la participació d'aquests estudiants en aquesta competició els haurà ajudat a prendre consciència de la importància de la paraula per a resoldre els conflictes i conjuminar les diferències, i així mateix del potencial que hi ha al darrere de la capacitat d'argumentar i persuadir mitjançant el discurs per al desenvolupament personal i professional futur de cadascú d'ells i d'elles. De la mateixa manera, ho vaig fer l'any passat, en aquest mateix acte. Us anime a tots, estudiants i professors, a participar de bell nou l'any que ve en la Lliga. I us anime també a promoure la participació entre els amics, els col·legues i coneguts. Crec que una vegada més podem afirmar que la Universitat Jaume I, en el marc del servei que presta a la societat del seu entorn, fa de força motriu d'iniciatives que fomenten una millora personal i col·lectiva importants. En aquest cas, estem convençuts que la promoció de les capacitats dialèctiques entre l'estudiantat i entre la ciutadania en general fomenta l'anàlisi crític de la realitat, el diàleg com a fonament de la convivència i la participació plural en els afers públics. Esperem, per tant, haver fet una contribució més al progrés efectiu de les persones i col·lectius que s'han involucrat en aquesta Lliga de Debat. Moltes gràcies i bon dia.